la marjal i els arrossars. Parlar de la marjal és parlar dels camps d'arròs. Més de 14.000 hectàrees del Parc Natural de l'Albufera estan dedicades a este cultiu, l'únic realment compatible amb la conservació d'aquest entorn natural. És l'hàbitat més extens de tots els que formen aquesta àrea protegida. Terrenys de cultiu, camins, canals i séquies representen un 70% de la superfície total del parc natural. Representa la principal àrea d'alimentació per a les aus aquàtiques que poblen el parc natural, tant per a hivernar com en les èpoques de nidificació. El canviant paisatge de l'Albufera al llarg de l'any es deu en gran part a les fases en el cultiu d'arròs. Verds a l'estiu, blaus a l'hivern i marrons en les fases en què la terra queda al descobert. Majoritàriament els arrossars són terrenys guanyats a la llacuna en un procés de transformació secular que va aconseguir el seu punt àlgid al segle XIX. El cultiu de l'arròs té una gran importància econòmica, ecològica i paisatgística. Després de la declaració de l'Albufera com a parc natural, al 1986, es van fixar una sèrie de mesures per a minimitzar l'impacte negatiu de l'activitat agrícola en el seu entorn, derivat de la crema de restolls o la transformació d'hàbitats naturals. Aquestes mesures estableixen la necessitat de compatibilitzar les activitats econòmiques tradicionals amb la conservació dels ecosistemes naturals i els seus valors ecològics. Moltes d'aquestes accions de protecció venen dictades des de la Unió Europea i acompanyades d'una sèrie d'ajudes econòmiques que constitueixen una renda molt important en el manteniment de la renda de l'agricultor.